En els últims anys, el grup de recerca de biodiversitat i bioindicadors del Museu de Ciències Naturals de Granollers ha crescut de forma exponencial. Ja hi treballen 27 investigadors, entre estudiants i doctorands, que estan fent la seva tesi. I és que s'encarreguen de tractar milers de dades que aconsegueixen gràcies a una xarxa de més de 850 voluntaris escampats per tot Catalunya i més enllà. Són dades sobre poblacions de papallones, petits mamífers i ratpenats que serveixen de bioindicadors, ara que es mira tan amb lupa l'efecte de la humanitat sobre el planeta. Hem aconseguit acumular una quantitat d'informació enorme sobre com està evolucionant la biodiversitat del país i ens hem convertit en una referència, per descomptat, a nivell de Catalunya, però fins i tot ja transcendeix les fronteres, no? I som un grup reconegut, els nostres programes de seguiment reconeguts arreu d'Europa. No? Ara aquest grup nascut a Granollers ha rebut un reconeixement de la Generalitat que el consolida de forma oficial com a grup de recerca. Això ha de permetre millorar el conveni que ara mateix hi ha amb el govern català per finançar tota aquesta feina. El problema que tenim és un problema sobretot estructural, perquè el grup ha anat creixent a mesura que hem tingut més dades, que hem anat implicant a més gent, estudiants, gent que està fent tesis, i ara ens trobem que tenim problemes estructurals de com gestionar tota aquesta gent. No? Gràcies als bioindicadors recopilats, el grup treballa àmbits com el del canvi climàtic, la fragmentació del paisatge i els efectes d'infraestructures sobre la biodiversitat.